Òmnium. Antonio Querol, què tal? Bon dia. Bon dia. Una vegada més tenim el plaer de compartir micròfons a la ràdio. És un plaer compartit. A més, compartir la conversa, que és d'aquestes coses bones que té l'ésser humà, no? Que té moltes. Que en té moltes, però abans a micròfon tancat diem els homes, les dones podem parlar i això és... Efectivament. És un avantatge. És un avantatge i tindre gustos diferents i poder portar converses diferents també ho és. És una riquesa. Antonio, avui estàs aquí als estudis de la ràdio municipal especialment perquè acabes de publicar, podríem dir, un treball que darrere d'aquest llibre suposo que hi ha moltes hores d'investigació i treball, no? Pregunta-li a la meva dona. Per tant, o sigui, de tant en tant et deu ficar falta, no? No, pobreta, que té molta paciència. M'estima molt. Dinamització funcional del casc antic, referint-se a la ciutat de Tortosa, és un tema interessant. Abans que tot, només 5 cèntims, després entrarem al temps de l'entrevista i aprofundirem també amb el llibre, però abans volia que ens comentessis per què neix aquesta obra. Doncs neix senzillament perquè la ciutat de Tortosa no tenia cap treball al respecte. És un punt de partida per al futur, perquè s'han fet moltes realitzacions. El casc antic era una cosa que la teníem abandonada una mica prou. Estava en una situació en moltes zones lamentable, com altres centres històrics. No és nou, no és a Tortosa un cas únic, és general. I bueno, penso que és un punt de partida per a lo que pot arribar a ser en el futur, a veure si es pot recuperar. Consideres que el retard del, podríem dir, posat en funcionament o recuperació del casc antic, en este cas vam perdre una mica el terreny i vam arribar una mica massa tard? No, perquè pensa que la recuperació dels centres històrics, per dir d'alguna manera, va començar en 1971 en el Pla de Rehabilitació de Bolònia. A partir d'aquí, del 71, imagina't, fins que arriba aquí a Espanya, canviem el règim de la dictadura a la democràcia, comencen a fer-se les primeres lleis respecte de patrimoni nacional, etc. Pues a mi jo crec que, possiblement una mica de retard, però que és general, no és un cas únic Tortosa ni molt menys, al contrari. La conversa promet ser interessant, el tema és prou interessant. Avui, el nostre temps de l'entrevista amb Antonio Querol és geògraf i professor tutor de la UNED i, a més, doctor en geografia, no és així, Antonio? Sí. Serà el temps de l'entrevista. Òmnium. L'entrevista. Els centres històrics són àrees urbanes heterogènies i diverses, són la memòria col·lectiva de les ciutats amb morfologies i estructures urbanes diferenciades de la resta de l'espai urbà i sota problemàtiques i processos de canvis i funcions. Tortosa, ciutat amb una història de més de 2.000 anys, presenta un gran conjunt patrimonial dintre del seu nucli històric que des de fa uns anys està en una notòria fase d'integració urbana i avui, per comentar-ho, tenim la presència d'un amic i, a més d'una persona que ha fet, com diem a l'inici del programa, un treball extraordinari, cal que el coneixem, titulat Dinamització funcional del casc antic. Ell és Antoni Querol, diem abans que és geògraf i professor tutor de la UNED i, a més, ets doctor en geografia, no? La geografia, no? Que tant varia, no? Varia, però és bonica. És bonica, no? Sí. Abans de començar i aprofundir amb el llibre, com era un llibre de text de biografia de fa, per exemple, un segle, de fa 50 anys, i com són els texts actuals o els llibres? A més, són més pràctics, perquè la geografia, aquella geografia que vam estudiar al batxillerat... Que teníem que aprendre tants de noms, que si los cabos i los golfos i los ríos i les muntanyes... De vegades avui hi ha gent silenciada o llicenciada, volíem dir, Antonio, que inclús els que en un moment donat teníem una educació mitjana, no? No coneixen tantes coses de geografia com nosaltres ens feien a dependre els rius de Nord-Amèrica, els rius de tot el món, no? Una cosa és saber quins rius hi ha i quines muntanyes, però bueno, tal com els dic jo sempre als meus alumnes, dic la geografia és més complexa, és més bonica, no, o sigui, estudiem la Terra.
I a més, en els últims... I la terra és casa nostra. En els últims anys i sobretot en el segle XX els conceptes de geografia, molts conceptes han variat força. Sobretot les divisions, podríem dir, administratives i polítiques, no? I avui també un riu que podia ser en una època d'una determinada nacionalitat, avui és d'una altra nacionalitat, no? I els Yangan existeixen. No em faci que entrar el tema ecològic perquè ens passarem l'estona així i no en farem res més. Home, sí, clar, els canvis polítics el que fan és canviar el mapa de colors, que dic jo, el mapa polític. Però quan se mira la Terra des de l'espai, és una de les coses que més m'ha agradat de la vida, però no ho aconseguiré mai més. Ja. De vegades, Antonio, com a cosa curiosa, la gent associa, per exemple, el Nil, el riu Nilo, a Egipte. En canvi, el Nil passa per un munt de nacions. Té 6.000 quilòmetres, imagina't. Tothom pensa en el Nil, claro, Egipte i Cleopatra, no? I en les piràmides, no? I en les piràmides, efectivament. Bueno, sí, passa per allí i acaba allí, no? Però comença 6.000 quilòmetres amunt, o en este cas cap al sud, claro. Molt bé. Amunt de relleu. Antonio Querol, doctor en geografia, entre altres coses, també professor tutor a la UNED. Dones classes des de quan? A la UNED des de l'any 2005, me sembla. Primer vaig estar a l'Internacional de Catalunya, aquí Tortosa. Bueno, aquí, a la frontera de Tortosa i Roquetes, pràcticament, se pot dir. Abans ja diem que amb Antonio podríem parlar de moltes coses. Abans sentíem la música del tercer home. Wells. Fantàstic, no? Sí, hem comentat el dia, perquè va ser dins del camp de la comunicació a Orson Welles, penso, salvant distàncies, podria ser com Von Humboldt per a la geografia, per exemple. A més, un home... O una cosa semblant. Un home polifacètic, teatre, ràdio, ho va tocar tot, cinema, actor, director... De cultura i comunicació. I, clar, dins de la cultura abarca una sèrie de camps i després que com a comunicador, perquè en la ràdio, jo no soc professional de la ràdio, però els que ho sou suposo que ha sigut un mestre en moltes coses. Jo penso que és un referent i s'ha d'estudiar aquesta part, i la gent que estem al món de la comunicació tenim el deure de conèixer-la, perquè en una època en la qual als Estats Units les ràdios proliferaven, podríem dir que cada ciutat com Tortosa tenia 2 o 3 emissores de ràdio, i en els anys 40 tenir 20 milions d'oïdors, d'oients en un programa de ràdio com tenia Orson Welles, alguna cosa tenia que tenir, no? Bé, deixem els genis una mica al costat, encara que mos agrada parlar dels genis, perquè n'hi ha pocs de genis. Sempre parlar de moltes coses. Parlar és bonic. Parlem del nucli antic de... Parlem del nucli antic de Tortosa. Abans m'has fet una pregunta a l'inici i m'has dit... Ha fet tard Tortosa per a recuperar el casc antic? Home... T'he fet la pregunta perquè algunes converses de carrer jo l'he sentit i tenim el deure de fer-ho, aquesta pregunta. Tard s'ha fet perquè sempre es fa tard quan una cosa no s'arregla a temps. Però el que jo m'he volgut referir, quan t'he comentat de Bolònia, és que a partir dels anys 70 va ser quan se va, diguéssim, les societats o els ajuntaments o els estaments oficials o les administracions van promulgar lleis per a la recuperació dels centres històrics. Els centres històrics a les ciutats, sobretot europees, representen el que va ser la ciutat preindustrial. Preindustrials que arriben fins al segle XIX, pràcticament, i que en l'enderroc de les muralles queden com a ciutat en els eixamples i projectes ja en la planificació urbanística i tal, s'han transformat en ciutats obertes i en algun cas disperses avui en dia. Llavors, clar, si tu dins d'una ciutat crees uns espais nous, més ventilats, en millor edificació, més salubres, etc., ben comunicats, carrers amples, sobre una topografia més plana, etc., la gent dels centres històrics, què fa? La que pot se'n surt i va a les parts més noves perquè, evidentment, estan millor equipades. Això produeix un buit, els comerços se'n van i ja entra en una fase de deteriorament que no vol dir que tot el centre històric de Tortosa tingui la mateixa situació. Jo faig una divisió
com fa Leví o fa Troitiño, etc., una sèrie de mestres meus que han sigut i són del tema de centres urbans, de nuclis urbans, i jo faig una diferenciació, com ells, en 4 zones, diguéssim. Zones en equilibri, en perspectiva, en expectativa o en crisi. Depèn. A Tortosa... Són 4 zones prou diferenciades una de l'altra? Són 4 aspectes funcionals de cada una de les zones, perquè dins d'un mateix barri et pots trobar en diverses zones. Per exemple, el barri del centre, que jo parlo. La zona central de Tortosa, doncs, primer he de dir que jo vaig fer una distribució dels 9 barris, aproximadament, Remolín, Sant Jaume, zona de la Catedral... Santa Clara... Rastre, Santa Clara, Centre, Garrofer, Hospital... Claro, el centre, l'Ajuntament també ho diferencia en els districtes. No m'ho quadra exactament, però bueno, aproximadament sí. Clar, al centre tens la part de la zona del mercat i l'Ajuntament, tens la part del Garrofer i tens la part de l'Hospital. Funcionalment, físicament i en tots els aspectes, hi ha 3 zones diferenciades, perquè Tortosa té una cosa, i és que del riu, i parlo de la part de dins Tortosa, no parlo de Ferreries, això seria un altre estudi, seria un altre treball, parlant del centre històric. Del riu cap als turons i cap al sud, centre-sud, és on la ciutat ofereix les millors perspectives, el centre històric ofereix les millors perspectives, saps? Però, clar, dins del centre també tens la zona del Garrofer. Clar, tu no pots comparar la zona de l'Avinguda de la Generalitat en la zona del Garrofer. Ni en comerços, ni en residències, ni en la topografia dels carrers, ni com estan els carrers arreglats. I després la zona de l'Hospital, que és una zona pràcticament que no hi ha residència. I amb el teu permís diria també amb la gent que els habita de vegades, això és un altre cantar. Això és una altra guerra. El llibre, com ara t'ensenyaré, el llibre està fet en 2 parts. La primera és una història urbana, perquè primer has de situar el que vols dir, el que vols parlar, la zona que vols treballar. I la segona part és on s'estudia la dinamització funcional del casc antic. Es comença pel patrimoni, els diferents tipus de patrimoni. Medieval, gòtica, renaixement... Efectivament. A més, aquí els tenim tots, no? És que és això. Després, les característiques demogràfiques, i fixa't què poso. Punt. Característiques demogràfiques... Un espai d'immigració. Això és el que tu volies dir. D'immigració. Clar, no. O sigui, hi ha molta immigració en aquella zona. Una zona social amb problemes socioeconòmics, perquè la té. Després parlem del PINCAT i després de com està l'actual dinamització del casc antic. O sigui, l'actual dinamització vol dir les funcions que té ara el casc antic, que havia perdut algunes, altres no, i ara algunes s'han tingut reforçades. És clar, perquè tu saps molt bé com a investigador que, per exemple, el carrer Montcada, que ara sembla que està tenint una transformació, en altres èpoques, fa un segle, probablement era dels 2 o 3 carrers principals de la ciutat, no? Aquí està, el carrer Montcada, el carrer La Rosa, eren eixos neuràlgics de la societat de Tortosa d'aquella època. El carrer de la Rosa podria ser el centre comercial aleshores de Tortosa. Efectivament. Això què passa? Que a partir de després de la Guerra Civil i sobretot a partir dels anys 50 i 60, aquesta zona es va despoblar perquè la gent se'n va anar a 3 barris, cap a l'Ensanxe, cap al Temple, sobretot la part del Temple i Ferreries, ha portat molta gent. Però avui en dia ja, en part, degut a les rehabilitacions que estan hi havent, diguéssim, el que ha portat les obres del PINCAT, en molts de casos, en algun cas i en alguna zona, s'està portant, hi ha un procés de retorn, no de les famílies que se'n van anar, possiblement dels nets. Bueno, pues mira, m'arregles la caseta. El romanticisme pot ser de la gent jove, no? No passa només aquí, Sí. A Castelló passa igual. I a Barcelona. Jo a Barcelona ho desconec, no? Sí. Però a Castelló molta gent jove viu justament a la zona antiga. I se'n tornen al casc antic. Entens o no? Se rehabiliten la casa, se l'arreglen, allí perquè hi ha casetes que tenen 4 o 5 metres de façana, però tenen 20 metres de fondo i 2 plantetes, o 3 plantes. Llavors, se ho arreglen i els nets dels que se'n van anar estan tornant. Aquí a Tortosa possiblement pugui passar el mateix. Després en els comerços, hi ha zones comercials, aquí a Tortosa sobretot la zona comercial és el que anomeno jo el llibre, la illa de Vinyarans, i després la part del Temple. Clar, tu has de pensar que el treball arriba fins al carrer Teodor González, per dir d'alguna manera, que és el lloc que estava a la muralla, que baixava aproximadament fins al riu. Del Fèmina cap al riu, per dir d'alguna manera.
Però, clar, quan llegiràs el llibre diràs home, és que has posat coses del patrimoni modernista i les tendències del segle XX que has situat alguna casa que està fora d'esta zona. Home, sí que ho he ficat. Per la importància que té l'edifici. Però diguéssim que el treball se basa en si en el centre històric, en el que ha sigut la Tortosa emmurallada. Tu vas néixer a Roquetes, encara que coneixes molt bé el nucli antic de Tortosa, i ara vull que facis de jutge, i a més que dictamines com té que ser. Tortosa és tan important de vegades en patrimoni com molta gent o com els mandataris i altres persones volen, diguéssim, manifestar, sobretot per a la gent de l'exterior, perquè de vegades ve gent de fora, no? I no vull anomenar cap nom, polítics sobretot, i de vegades veiem que alguns s'omplen la boca de la ciutat. Realment, tu que estàs al marge d'aquest món de la política, que t'interessa l'estudi, que t'interessa la investigació, comenta-m'ho realment a quin lloc posaries a Tortosa dintre del que podríem dir, no m'ho anem l'Estat, sinó Catalunya més aviat, no? Dintre de Tarragona important, però clar, dintre de la resta de Catalunya, en quin lloc la situaries com a ciutat important, històrica, patrimonial, etc etc. No et posaré cap lloc, però et vaig dir una cosa. No farem un hit parell, no? Avui aquí a Espanya, Espanya en general, hi ha 14 ciutats que són patrimoni de la humanitat, que es diu. Això en l'aspecte turístic és un punt molt favorable. I jo puc dir-te que Tortosa, si arriba un moment en què el centre històric se rehabilita una mica millor o una mica més, donem-li temps, potser, i algunes obres més, jo crec que Tortosa podria fer l'esforç de demanar en un moment determinat. No vull dir ara, però per això et dic que el llibre o el treball o l'estudi és un punt de partida, perquè això d'aquí 10 anys podríem veure tota la inversió que s'està fent ara, que des de luego no n'hi ha ni per a començar, i això no cal que ho digui jo, ho diuen també els mateixos polítics. L'altre dia parlant amb l'alcalde de Tortosa, el senyor Ferran Bel, també ho comentàvem. O sigui, pensa que el Pincat de les 40 hectàrees que jo estudio al casc antic de Tortosa, al centre històric, el Pincat només ha actuat sobre 17 i pico, 17 i mitja, em sembla que són. Clar, aquí hi ha una sèrie... Remolins està fora de l'estudi del Pincat. Remolins és el meu barri. I jo, vol dir, el meu barri que avui en dia està molt transformat, pensa que era un barri dedicat al sector agrícola, pràcticament. Jo he incloït la terrassa fluvial on està la universitat, perquè hi ha hagut un canvi d'usos i de funcionalitat important. Ha passat de ser un barri, diguéssim, dedicat al sector primari, generalment, i en la gent dedicada al sector primari, no només pels pagesos que hi havia, tu ets de Viten i ho saps. Efectivament, i l'horta de Pepí, vinculada a Remolins, no? Però no només això, és que hi havia una sèrie d'empreses, estava lo de les tomates, de l'Envies, estava la cooperativa de pinsos, etc. I avui en dia Remolins no és un barri que està dedicat al sector agrícola. No vull dir que ja no en quede, algo queda, però té una funció terciària educativa en la universitat importantíssima, que Tortosa hauria de tindre i no perdre-la mai, sinó augmentar-la en el que es pugui. Aquí faig una crida jo per a que els polítics i tot intenten portar més facultats. I per a que això, Antonio, sigui possible, com hem de caminar? Però m'has fet una pregunta. L'opuesto que pot arribar. Tortosa té un gran patrimoni. Un gran patrimoni. I Tortosa ben arregladet i ben treballat i ben venut, cosa que no sabem fer mai, però els francesos sí que en saben, i sempre poso l'exemple dels francesos. En un moment determinat, jo crec que Tortosa podria intentar arribar a demanar o plantejar-se, no dic ara, en un futur, patrimoni de la humanitat. Seria molt interessant, no només per a Tortosa, per a les Terres de l'Ebre, perquè pensa que sobre l'aspecte turístic és un aspecte molt important en l'economia no actual i del futur. I en un territori que té 2 parcs naturals, que té el tema ara de la reserva de la biosfera, incluir-li una ciutat monumental o en un gran patrimoni urbà,
Seria molt interessant. Antonio, la setmana passada teníem oportunitat de fer una entrevista... Possiblement sóc una mica optimista, No, Mon pare ja m'ho dia, però... Això ajudarà, diguéssim, a confirmar el que acabes de dir. Però és que també hi ha barris en crisi, que també ho comentava l'alcalde l'altre dia, que només se podrien arreglar entrant en una màquina, en un bulldòzer i emportant per davant, perquè el barri del Castell, part de Santa Clara i del Garrofer, desgraciadament, un aspecte que els diguéssim, fastidia molt, per dir d'alguna manera així, clar, és la topografia. O sigui, estan a turons i és molt difícil, primer, per temes d'accessibilitat. Clar, però saps molt bé que s'arribava en Burronsària en alguna època, i clar, i les construccions estan d'acord en l'època. Però hi ha zones que són més fàcils d'urbanitzar, en millor accessibilitat, mobilitat, etc. I unes altres que tenen una dificultat ja física que els impedeix un desenvolupament. Però, bueno, doctor Estiana de Santa Madre Iglesia, i aquí en diners i projectes se poden fer moltes coses, el problema són els diners, mano. Justament del patrimoni de Tortosa, la passada setmana, en un dels directius de Catalunya Sacra, un senyor de Vic, molt assabentat de lo que és la cultura a Catalunya, mos va dir aquesta frase: Tortosa és la gran desconeguda. Ell mateix, que és un home de ciència... Però és que ho som no només en la cultura, clar, en el patrimoni. És que és el que va dir, que ell se va quedar bocabadat ho som en moltes coses. En el patrimoni, però en el cas d'ell, com és el patrimoni, podríem dir més aviat religiós, no? Al ser un membre important de Catalunya Sacra va dir, és que la catedral de Tortosa és una catedral d'aquestes que jo en conferències i en xerrades la fico d'exemple. Clar. Però és que no només la catedral, i el museu catedralici, i el Palau Bisbal, és que Tortosa té un gòtic molt bonic. I els Reals Col·legis, quina joieta, no? En un trosset de Tortosa hi ha un conjunt renaixentista que, hi ha llocs que per ahir s'estudia que diuen que és dels més importants de Catalunya. O sigui que no és que ho digui jo, és que està ahí. Este projecte que tu acabes de, diguéssim, de plasmar en este llibre que tenim aquí damunt de la taula, és un estudi de quant de temps? De molts de mesos, de molts d'anys? Home, sí, la recopilació... És una continuació, vas fer-ne un altre estudi diferent totalment? Havia fet ja 3 treballs territorials de les Terres de l'Ebre en general. El primer va ser de les 2 comarques del Baix Ebre i el Montsià, i com tu me vas empitonar, com se diu en el tema taurí, me vas dir, això ho has d'ampliar a la resta del territori, vaig fer 2 treballs més, un de jerarquies urbanes, que va ser, dic, lo prometido es deuda, i després un de recursos turístics, precisament, que va ser el tercer, i este és el quart, en 10 anys. Penso que, i m'agradaria fer una cosa que ja l'he comentada, però no ho puc fer jo tot sol. Tot i que ets una persona amb informació, una persona que has investigat, t'ha sorprès alguna cosa del casc antic de Tortosa? Sí, la quantitat d'investigadors que ho han estudiat i la qualitat dels treballs. I començant pels d'aquí, no voldria deixar-me en cap, l'altre dia els vaig anomenar, però a la bibliografia estan. Els seus treballs m'han servit com un punt de sortida meravellós. Gent de fora, de la resta de Catalunya i d'Espanya, i inclús autors àrabs que mai en la vida han estat ni a la península Ibèrica. Sorprèn-te. Escolta, Antonio, et vols mullar-te i guardar la roba o simplement te vols mullar? Tu m'estàs buscant. Sí. Una pregunta, realment, què trobes que ha fallat una mica? Perquè no tinguéssim una Tortosa, diguéssim, no sé, si vols guardar la roba, la guardes, no? Però a mi m'agradaria que ets una persona que... jo diria que autoritzada, perquè has investigat moltes coses, autoritzada en el sentit del coneixement que tens, no? Què ha pogut fallar per a que no tinguéssim un casc antic o no l'haguéssim tingut una mica més pronta, que és la pregunta que he començat l'entrevista també? Jo no sé el que ha pogut fallar, el que hi ha hagut és el que ha passat a molts de llocs, ja t'ho he dit, hi ha hagut un abandonament progressiu perquè la societat, tots volem viure millor, la qualitat de vida és una cosa que tots desitgem, i la gent, mira, et vaig a posar un cas. I potser volem fer les coses d'avui per a demà? No, te vaig a posar un cas només de la demografia i això ho entendràs. La gent
busca la qualitat de vida. I la qualitat de vida, si la troba al temple, no es queda a la zona del castell. No al barri jueu de Remolins. Al barri jueu de Remolins, deixa-me l'estar. No, ho dic jo, en quant a tindre les finestres amples. Que jo sóc de Remolins. No, perfecte, i a més és un encant aquells carrers, però clar, tu saps molt bé que el sol no hi entra. Home, mira, sí, ja ho dic, sí. Fica un exemple aquí al llibre que dic que obrint els braços toques les dues façanes. Però aquella gent van fer el barri pensant en que no tenien aire condicionat, no? I el que xalàvem els crios quan se feia fosc. Jugant pels cantons, home, clar, pels carrerons, i vinga. Ara ja no sé si ho juguen, però bueno, nosaltres hi juguem. Doncs el que et comentava. Hi ha un estudi aquí al treball de l'escolarització dels nens d'infantil i primària. No m'he clavat molt en la de secundària perquè hi ha 2 col·legis en aquesta zona. Estos 2 col·legis, lo del Rastre, o de la Mercè, té més de la meitat dels nens que són de famílies immigrants i el de Remolins el 74%. Sin embargo, mires la resta de col·legis de la resta de Tortosa i no és el mateix. I els 3 col·legis de la Sagrada Família Consolació i Teresianes, els nens de població immigrant no arriben ni al 3%. Què vol dir això? Pensa-ho tu mateix. Tu mismo. És un interrogant i pues que la gent intenta portar els nens a col·legis que com ens portaven a nosaltres quan érem menuts, jo vaig a Sant Lluís, per exemple, pues perquè consideren que pagant o en col·legis privats s'estudia millor i estan a millors zones, etcètera, i tal i qual. Bueno, pues és allò que diem que els pares sempre volem el millor per als fills, no? Evidentment. O sigui, això està més clar que l'aigua. Que se m'ho fa tard. No, Antonio, únicament el que volem fer és una mica un parèntesi per escoltar una mica de música i després tots els minuts que mos resten. Avui hem de dir que aparcarem en un costat algunes de les seccions que tenim perquè és un plaer parlar amb tu i això sí, ficarem una mica de música perquè és allò que amansa les feres, no? Pues amansem les feres. Tertúlia. Antonio, la nostra tertúlia hi pot cabre tota mena de coses. Si vols comentar, per exemple, aquest tema. Sí. Jo vaig intentar dependre de tocar la guitarra per culpa de Toti Soler. No em digues. Sí, home. Veus com descobrim coses aquí a la ràdio, a més no tenim cap problema en dir-les? Me'l va presentar un company de Girona, que li diuen Salvador Oliva, a l'any 74 a Barcelona, em sembla que va ser. I, bueno, més val que no... Que estaves en aquell moment estudiant o fent alguna cosa a Barcelona? Estava acabant d'estudiar topografia i me'l va presentar, que era un company meu. I bueno, intentàvem tocar la guitarra també, la tocàvem. Lo de fer música era diferent. I en quina peça et vas, diguéssim... No, jo de Bob Dylan sempre, jo soc fans de Bob Dylan, per a mi és l'ídol per excel·lència. Tota la vida, hombre. Prepareu-vos que els temps estan canviant dia als anys 60. Sí, continuen canviant, però no sé quan canviaran per haver del tot. Quin geni també Bob Dylan, no? Sí, senyor, Roberto Zimmerman. Robert Zimmerman, sí, en Z, no? En Z. Sí, senyor. Nascut? A New Jersey, me sembla? Sí, precisament, este mes de maig. Això ja no ho sé. És Tauro, com un servidor. Bueno, jo no, ja soc Sagitari, però bueno. Molt bé. És un temps de la tertúlia que anem descobrint coses de la Tortosa antiga, del nucli antic, estudis fets per Antonio Querol, que avui és el nostre convidat. Antonio, pots continuar parlant perquè no únicament acabes de publicar un llibre, sinó que a la vegada ets un llibre també obert. Per què? No, perquè... Tu que m'aprecies. No t'aprecio. A mi m'agraden les persones com tu que d'una entrevista fem una xerrada i que a la vegada van sortint coses improvisades i coses boniques, no? Ja t'he dit al principi que a mi m'agrada parlar. A casa me malden, Me malden, No et penses que no? Diu, no mos deixes parlar mai. I els alumnes què diuen d'Antonio? Com és una classe d'Antonio a la UNED? Ara tinc 2 tipus d'alumnes. I a més, abans li comentava a Paco, abans de començar l'entrevista, perquè jo normalment estic a l'àrea de geografia humana, dono, entre altres, geografia dels recursos turístics, ecologia, medi ambient i tal.
Però enguany, la UNED, tu ja saps que des de fa uns anys fa el curs de la UNED Sènior i, bueno, són dos quatrimestres, el primer quatrimestre se dona una cosa, el segon una altra. I són cursos que estan molt bé de preus, estan subvencionats, són 30 hores lectives i són per a persones ja, no vull dir vells, com se deia abans, perquè jo a ells ja els ho comento, dic, abans quan estudiàvem la geografia, la demografia, diem grup de jovens de 0 a 15 anys, adults de 16 a 64, vells de 65 per avant. No, ara no. Ara, diguéssim que hi ha un grup d'adults més grans, direm així. I a més en ganes de poder conèixer i fer aquelles coses que no van poder fer en la seva generació, per molts motius. Moltes. Jo puc dir-te que feia molt de temps, i jo sempre disfruto quan estic a classe i dono la classe, perquè m'agrada el que faig, i quan t'agrada el que fas no... Tens vocació. Sí, ni et canses ni res de res, igual que quan... T'entenem perfectament. O sigui, quan un, gràcies a Déu, fa el que li agrada, està a gust. I, bueno, desgraciadament tots podem agafar un mal i morir-nos... No, però no és el mateix que dir, hosti, carai, me cagis, que ja vas cansat. Llavors jo a classe disfruto, m'agrada l'ensenyança, m'agrada la universitat, m'agrada la investigació, m'agrada llegir, etc. I aquestes persones que enguany estic donant un curs de geografia de les Terres de l'Ebre a la UNED Sènior, hi haurà unes 20 i tantes, 30 persones, feia molt de temps, per no dir que quasi mai, havia xalat tant, havia disfrutat tant, com se diu en català, havia gaudit tant dins d'una aula, perquè ho fem 2 hores els dijousos, de 3:45 a 3:45, perquè a les 7 la UNED, enguany, abans se sortia a les 8, però se sortia a les 7. I puc dir-te... Us heu fet una mica més europeus, no? No, a mi, bueno, l'horari m'estic preferint. Jo trobo que l'horari, bueno, pues està millor per moltes raons. Però, bueno, pensa que jo he conegut un net, no aquí, la de Vila-real, per exemple, a les 9 de la nit. I les 10. Vull dir que la gent va a classe quan pot i prou que va. Sí. Pues hi ha un grup de la UNED Sènior que, francament, en unes ganes de dependre, en unes ganes de col·laborar en tot. Quina mitjana d'edat de la gent? Pues a partir de 55 anys. O sigui, igual n'hi ha de 60 que de 70, de 66, o sigui... en fi, una meravella, una meravella. Una assistència continuada. Mos queda este mes i crec que un parell de classes al mes de juny. I, bueno, hem escudrinyat el territori Antonio, de l'Ebre. I t'ha sorprès una mica els coneixements d'aquesta gent? M'han sorprès perquè no pensava que estaven tan posats, francament. O sigui, és gent inquieta culturalment, és gent amb moltes ganes de dependre, mos ajuden molt els Molts d'ells devien tindre una assignatura pendent que no van poder fer en el seu dia. Possiblement. I després que la geografia de les Terres de l'Ebre és... la geografia és molt bonica, però les Terres de l'Ebre és encantadora, que dic jo. És que tenim moltes molt variada, no? Molt variada, és molt heterogènia. O sigui, igual la part física... La parla, en tots els sentits. És el que és la manera de ser d'una societat dintre d'un tros del planeta, com és les Terres de l'Ebre, en aquest cas, que, claro, entre la història i la cultura, pues, tot forma diguéssim, un totú que és molt interessant i forma part de la nostra manera de ser. Tu, com jo, hem sentit els nostres pares i avis dir que nosaltres ni érem catalans i valencians, érem tortosins. És que, de fet, estàvem una mica aïllats, perquè el Coll de Balaguer, tu saps molt bé, que era una mena de frontera quasi provincial, no? Però has de pensar també que Tortosa, històricament, és que Tortosa va ser el que diem els geògrafs, ciutat i territori. Clar. Ara acabes de dir una cosa, territori. Tortosa era ciutat i territori. Avui en dia... Jo ja sé que hi ha persones que diuen perquè no són de Tortosa i potser algú se pot sentir ferit, però
Tortosa històricament va ser ciutat i territori. Això és una cosa tan clara com que al País Valencià l'idioma que hi ha és el nostre. I que ho demostren tota una mena de documents que estan allí, que ho certifiquen. La història, com dia aquell. Només té cal veure la llotja del parc municipal, no? Sí. Que allí, diguéssim, se marcaven els preus de l'antiga corona d'Aragó, moltes vegades, la qual cosa te vol dir la importància que tenia com a ciutat i com a territori, no? Evidentment. És que Tortosa sempre va tindre dues funcions, una militar estratègica i una comercial. Històricament. Militar estratègica pel sentit que era port? No, pel sentit que era una plaza fuerte, que diuen els castellans. I que el riu era la gran autopista, podríem dir. El riu va ser la comunicació primera i principal de les Terres de l'Ebre, evidentment, i per al poblament va ser essencial. L'altre dia el meu company, que compaginem el curs sènior que t'estic parlant de Geografia de les Terres de l'Ebre, Miquel Torta, va fer una conferència, és un enginyer de Montes, tio majíssim, tio posat en el tema de cartografia i moltes altres coses, va fer una conferència a la UNED del Carrilet, fa 8 o... Del Carrilet de la Cava? Del Carrilet de la Cava, sí. I, bueno, t'hagués encantat, el sol d'actes va estar... Com diuen los quicos, el seu xulet no tornarem a escoltar, no? No el tornarem a escoltar, desgraciadament. Quina pèrdua també el Carrilet, no? Bueno, mira... Són èpoques que, clar, en aquell moment tenien una crisi determinada, ara també han perdut coses arrel d'aquesta crisi. En aquell moment era una crisi de transport. No, però tu pensa una cosa, que per a l'economia i la societat de les Terres de l'Ebre, durant una època, va ser fonamental. O sigui, no teníem les comunicacions en carreteres o en vies de comunicació, que ara sí que vaig a llançar una pulla. Ara sí. Remullat. Home, tots volem que siguéssim tots ebrencs. Volem que surtigui a la Real Acadèmia de la Llengua o en vulguen la paraula ebrenc. I jo també hi firmo, també m'hi poso. La recolzes. La recolzo totalment. Però, per l'amor de Déu, entre les terres del nord i les del sud, fem alguna via de comunicació que sigui una miqueta millor que la C12, home. Que només podem anar o nedant o per una carretereta de 2 carrils, caramba, i ampliem-la, que es pot ampliar pel Pla del Burgar també, que estiguessin ben comunicats. Si no, passa el que passa. Resulta que les Terres del Sud, per situació, demografia, economia, etc. Estan creixent. Claro, i la zona nord diràs que cada vegada es va quedar més perifèrica, inclús dins del nostre territori. Això no s'hauria de deixar permetre, vamos. Antonio, els minuts a la ràdio van passant i jo tornaria una mica al casc antic de Tortosa. Però he fet una crítica, sí, no et pots queixar. Una crítica és constructiva. Sempre ho dic. Per descomptat, perquè estimes el territori i voldries que el territori fos d'una altra mena i funcionés d'una altra mena. Perdona, jo el que vull és que casa nostra vagi bé, a casa nostra es visca bé, a casa nostra els nostres fills puguen viure i que els que vinguen puguen disfrutar i gaudir d'aquestes terres que són meravelloses. Te fixes que mos ha passat una hora sense adonar-me'n? Ja? Mos queden 2 minuts, no sé si vols signar aquesta entrevista i aquesta tertúlia amb algunes frases o amb alguna cosa que tu consideres interessant, però el temps ha passat. Pues que la gent lligui el treball que he fet i... Repetim, dinamització funcional del casc antic. De Tortosa, sí. Que em critiquen. Un treball del geògraf i professor tutor de la UNED, Antonio Querol, doctor en Geografia, que ha estat per a nosaltres un plaer compartir aquesta conversa, convertida en entrevista, però una conversa sense guió, no, Antonio? No hi havia cap guió, no? Però jo crec que me n'hem sortit. Tu t'ho has passat bé? Jo de conya, Jo molt i esperem que els nostres oïdors també. Pues això espero i tens a la teva disposició per cada que vulguis. Gràcies, Antonio Querol, i a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.